per ajudar una mica la gent que no hagi de desplaçar-se fins a baix als supermercats, a la gent gran del poble, que és una història, i aquí, clar, ho controlem més, no han de gastar, o sigui, tant de temps, ho tenim més controlat. Tot el tema de contagi creiem que també és millor, perquè els donem una hora concreta, llavors evitem que la gent s'acumuli. Un servei per la gent del poble, que tenen aquí el mateix, doncs, com si fos un servei de mercat, però només unes hores al dia. Ells fan les comandes per telèfon o els envien un e-mail i llavors nosaltres les preparem i venen el divendres a una hora que nosaltres els donem i les venen a recollir. Nosaltres tenim previsió de fer-ho fins que finalitzi tota aquesta situació, segur. Però també tenim la voluntat de seguir ja sempre, perquè és una filosofia en la que creiem, de motivar la gent pel consum responsable, els proveïdors de quilòmetre zero, de proximitat i ecològics.